últimament no estic tan motivada, però no passa res. Són canvis. He canviat de casa, he canviat d'ambient, he canviat de treball... Tot està canviant. I no té per què ser una cosa negativa el canvi. Al contrari, crec que és una manera de saber adaptar-te a altres ambients, encara que no hi estiguis a gust, sempre podem sortir d'ells. I, a més, experimentar diferents cultures, diferents maneres de fer, inclús dintre del teu mateix país o de la teva mateixa comarca, entendre com funcionen a altres llocs. Mira, m'he ficat poca gomina aquí i mira com està esto. Bueno, me la pela, faré el vídeo així. Llavors, a part de venir-us a parlar del canvi, no us vinc només a parlar del canvi, us vinc a parlar de mi. No, és mentira. Vinc a parlar-vos perquè realment m'agrada moltíssim fer vídeos a YouTube, m'encanta, no tinc cap problema ni ho deixaré de fer, no, que nadie se asuste. Però estic menys motivada. Llavors no estic publicant molts vídeos ni tampoc estic fent grans coses perquè estic a casa haciendo nada. Llavors, de tant en tant sí que tinc com moltes ganes de gravar alguna cosa, però vaig fent proves i res em motiva el suficient o em sembla que sigui un contingut suficientment important. Llavors, necessito el vostre ajut i el vostre ajut és dir-me què faig? Penjo coses super merda, però almenys les penjo, o penjo només aquell contingut que digui, vale, m'agrada aquest contingut. Perquè realment tinc contingut per dir-vos, o sigui, tinc contingut de, vale, com... Vale, tinc contingut de... És que un cop em van dir, ¿puedes hacer que les cejas abiertas o estornudar? ¿Puedes hacer que les cejas abiertas? Y vaig dir sí, i ara de partir d'ara és com, vale, tose con los ojos abiertos, que sé que és superdolent, però me la pela. Com fer tips per lluitar contra el patriarcat consentit quan ets adolescent. Un altre que és make-up diari, que és com... sin más. Però a mi em fa gràcia perquè, mira, això per exemple ho he fet en menys de 3 minuts, que és només m'he ficat un corrector, rímel i el lipstick aquest i cacau. Ja. També m'agradaria parlar-vos una miqueta de la meva vida, en plan què estic fent, perquè m'està costant tant fer tot això i de més. Tinc la discussió aquesta interna de, vale, no vull fer un contingut així més calmat, més tristot, però realment és el que sento, llavors tinc aquesta dualitat. Llavors vaig començar a pensar en aquell punt, aquell moment en el que tothom deia que els influencers, que jo no em considero influencer, la veritat, perquè con 24 seguidors no crec que sigui influencer, però que van començar a queixar-se de que els influencers eren molt falsos i tenien una vida molt falsa. Llavors, jo entenc que el de la vida molt falsa és per com m'ensenyaven la seva casa, que estaven molt bé, que estaven molt feliços. I jo no és que tingui una supercasa, però la veritat és que estic prou bé on estic i no em puc queixar de la meva companyia i de la meva família i del meu benestar mental i social, econòmic i de més. No és que sea lo más abundante de lo más abundante, la veritat és bastant precari, però almenys puc sobreviure, no estic en la decadència absoluta. No sé si ho hauria de dir, perquè si no es jutja perquè dic que em trobo malament quan realment estic com en un establiment prou bé, i per l'altra banda trobo que m'autojutjo realment, no? El síndrome de la impostora, de que si no dic que estic bé i estic falsejant, sento que no estic sent sincera ni amb mi mateixa, ni amb YouTube, ni amb la plataforma, ni amb ningú. Llavors, pues, estoy en esa dualidad. Aquest és un vídeo només com per als usuaris que realment els interessa la meva vida, perquè si no, a la gent no li interessa, o sigui, no té res d'interessant aquest vídeo, però bueno. I ara us pujaré el següent vídeo. Adéu!